intentant esquivar les badines pel que va amb els seus pantalons d'anar a l'escola. Bueno, sembla que el barbanc ja està tancant. Ah, fantàstic. Ara aquí ens equipem, posem el peto com a mínim. Vinga, molt bé. Primer ràpel, 18 metres, d'un arbre natural, que per cert l'arbre està mort. Hi ha un tronc aquí encastat, eh? Sí. Vale. El següent, la pau gran. Tu què portes, una de 60? Sí. Vale. Toni, ja està. Rebé el curtet. Amb dutxa inclosa. Ui! Porta res.